no m'ha manat, tio. De pressa, de pinya. La veu algú. Això és de pinya. Saps per què buscar beguda? Martí, alcohol, aigua... No és. O sigui, el que hem de fer bàsicament és acompanyar. Com que cantem, acompanyar. Llavors, necessito que m'ensenyeu què és allò que cantem. Ja, Susana. Ara, si no canteu molt fort, no us sentirà res, perquè tenim un problema. Va, tia, foli. Vamos, que he de cantar! Vaig a laborar, el cor em va de gama, no preguntis per què, de l'ignorada soc sempre t'animaré. És molt fàcil. Nosaltres caiem de l'estona. Pum, pum, pum. Nosaltres fem el pum, pum. Vosaltres feu el contrari. Això seria...